Sergi Pérez Pallarès, mai fabricat la meva moto promocional, la Electroshow. Ara porto ja més d'un any amb ella, perquè clar, la vaig fent estones, és un hobby, és tot molt artesanal, o sigui, està tot molt fet de mà, tallar els ferros, pegar, cosir, i fins i tot el seient, que és de vellut, està cosit a mà. Aquesta és una moto retrofuturista de Barcelona, que està feta amb un estil retrofuturista de Barcelona. Tot intenta imitar materials antics, però sempre que he pogut he tirat de materials moderns.